Ara la doctora Esther Limón, que és membre del grup TIC de la CANFIC, però metge de família, es va explicar una mica com és la seva vida al dia a dia. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, volia donar les gràcies a l'organització per haver-me ofert l'oportunitat d'explicar-los què és el que fem a l'atenció primària de salut. I vull fer tres agraïments personals, també, aprofitant el moment de glòria. Vull donar-li les gràcies al doctor Josep Manel Picas, perquè és moltes coses i, a més, coneix i s'estima la primària i és un dels promotors del grup de la CANFIC. A la doctora Josefina Sánchez, entusiasta, investigadora, líder dels e-debats. I al doctor Ferran Togneta, amb qui vaig tenir el luxe de treballar a Granollers, persona avançada al seu temps, que es fa unes preguntes que tres anys després, que no treballo amb ell, encara li dono voltes. Va ser interessantíssim treballar amb ell. El que sap és generós, tots tres són molt savis i molt generosos. Aquest és l'esquema del que parlaré. El que parlaré és absolutament responsabilitat meva, perquè quan em va contactar el doctor Picas li vaig dir «I de què parlo?» «Diu del que tu vulguis». Digo «Graso error», perquè sóc una persona que parlo a mi per vincles i m'ha costat molt centrar-me. Molt. Els parlaré del passat i del present, de la institució i l'iniciativa personal, d'experiències conegudes i del repte i el futur. No els parlaré dels usuaris, no els parlaré del model assistencial que crònicament està en debat i ara encara més. I per fer-ho, a més, he hagut de triar un barret perquè tots tenim molts barrets. Doncs jo avui trio el meu barret assistencial. Jo soc una metgessa de família que passo visita cada dia en un centre de salut a Mataró, la meva ciutat. Temps era temps, l'any 95, quan jo vaig començar la residència a Castelldefels. Les històries s'escrivien en paper. El meu tutor i mestre, el doctor Joan Gené, ens enviava notes quan ens havia de convocar reunions. A més, em va ensenyar moltíssimes coses, entre elles els valors del Sistema Nacional de Salut, l'equitat, la subsidiarietat, l'eficiència. Em va parlar de la medicina basada en l'evidència i em va fer una enamorada de la medicina de família. Els metges de família, com diem en castellà, nada nos es ajeno. I el nostre àmbit d'atenció va de la cuna a la tumba. I és així. Sin discussió. Aquesta és una foto de la meva consulta feta aquest dimarts amb motiu d'aquest aconteixement. I aquesta és una foto de la meva eina de treball a la consulta. He hagut de preguntar-li als informàtics quina màquina tinc. M'han dit que tinc un Dual Core amb 3 GB de RAM, 300 GB de disc dur. No me l'acabo. Més hi poso en valor que si l'home va anar a la Lluna, va anar amb 80-86 connectats en sèrie. I jo tinc això. I ja no ho utilitzo com utilitzava el paper, però encara ho fem molts. Els presento la pantalla de l'ECAP, que tampoc me l'acabo. No, no, és impressionant, no, però dic en sèrio. Vull dir, l'atenció primària fa molt de temps que viu innovant, vull dir, i jo pensava, ostres, quina oportunitat de poder ensenyar-li a qui ha dissenyat tot això, a qui ha fet els requeriments, com utilitzar algú que el que li agrada és passar visita. L'ECAP, que es va implementar, va acabar d'implementar-se a la primària de l'ICS, per tant, el 80% de la primària del territori, ara farà 4-5 anys, ens ha permès desburocratitzar les consultes, automatitzar moltíssimes coses, codificar la nostra atenció, dimensionar els nostres temps. Les baixes estan automatitzades, podem fer trucades, podem fer tantíssimes coses. I els porto a que vegin la meva realitat, no? Doncs, també treballo a la ciutat de Mataró i via de l'ECAP puc compartir informació amb l'hospital de referència a la plataforma del capitatiu. Aleshores, és sumament interessant per mi quan a mi em falta informació, però sé que aquesta informació està a la web de l'hospital, però si ells l'han compartida amb mi i els pacients deixen de ser els missatgers d'informació mèdica,
com diu el nostre actual director d'atenció primària, on te poses plataformes et sobren persones intermediàries. I tenim també un aplicatiu de farmàcia. És gairebé impossible fer-ho malament. Tenim un software que és intel·ligentíssim, és una eina d'ajuda a la pràctica clínica que ens ha permès no només la política de contenció econòmica, sinó el fet de donar-nos una eina intel·ligent que ens ha ajudat a treballar de millor manera. Però també la meva empresa disposa d'una intranet on pengem la imatge radiològica que ja està tota digitalitzada, on jo ja puc veure els cursos clínics de SAP dels companys de l'hospital de l'ICS, i això també m'estalvia moltíssimes coses. El més interessant de tot, perquè l'ECAP ens ha fet registrar d'una altra manera, per tant ens fa treballar d'una altra manera, és el back office que hi ha al darrere. I jo els estic parlant amb el meu barret assistencial, però jo també soc directora d'un equip. Aquí només els ensenyo part de la informació que jo mensualment puc accedir. Jo puc accedir a veure com estan les meves dades d'activitat assistencial, com està la meva farmàcia, soc una mica tova amb les baixes, ja es veu. Però amb el meu barret de directora tinc accés a dades de la població assignada estratificada per CRGs. Tinc possibilitat de veure com va la nostra demora, la nostra accessibilitat, possibilitats de venç. No tinc hores per mirar tot el que podria accedir. La meva empresa també té una intranet corporativa. Aquesta és la de la meva gerència. Aquesta és la total de la meva empresa. És a dir, la meva institució posa al meu abast i totes les institucions sanitàries posen a l'abast dels seus treballadors moltíssimes eines. Però és que a més soc ciutadana d'una ciutat que està en el pilot de la carpeta personal de salut. I m'he fet el certificat per poder-hi entrar. Pena, soc una persona relativament sana, no els hi puc explicar tot el que hi ha, però també podrem entrar. I això també ho ha fet el departament. La sopa de ajo ja està inventada. Ara els parlaré d'experiències personals. Aquesta foto em va arribar al correu dimarts passat, aquest dimarts. És la foto d'un antic pacient meu, de Granollers. Tenia una erupció, no es veu massa bé. Sí, sí que es veu bé. Una sarna noruega. I jo no soc una metgessa exploradora que tingui experiències molt estructurades. Només soc una metgessa que comparteix el seu mail. I quan una rep un correu com aquest, que no podran veure massa els que estan lluny, a les 3 de la matinada, amb un discurs disgregat, amb salts del pensament, una com a metge, el que penses, Dios, brote maníaco, com ho faig per quedar amb ella? I a veure com ho reconduïm tot plegat. Això són pinzellades només del que jo, sense fer gairebé res, ja puc fer. Des del meu dia a dia, des de la meva consulta. Però experiències estructurades fetes per companys metges de família n'hi ha moltes. Sí? Més lluny? Vale. Poso aquest bloc que és d'un company de Madrid, però companys catalans també en tenen moltíssima inquietud. El bloc del doctor Casado, que fa un Twitter molt divertit, jo a vegades he llegit el tuit que posava. 2 hores de retard, no vinguin si no cal. Enviar enllaços de consells de salut. És una persona molt actiu a la blogosfera. Aquest és el bloc d'un grup de cures pal·liatives, on t'expliquen totes les seves experiències, que és una de les meves àrees d'interès. Aquest matí hem tingut el Ramon Morera, que els ha parlat d'aquesta web. No els estic parlant ni de les possibilitats de les eines web 2.0 a la docència, que també l'estan utilitzant les unitats docents, a l'activitat comunitària, que això és un exemple. Al meu grup tenim aquí a l'auditori el Valentí Aragunda, que li va donar el mail al CUPO i manté una interrelació amb tot el CUPO fa temps. Tenim experiències metges de família en telemedicina, en teleassistència. Avui estan fent a la CANFIC un taller d'eines web 2.0. A connexió amb les farmàcies, som molt inquiets tots plegats, molt. Jo pertanyo al grup nacional de cures pal·liatives i aquí et ensenyo el site que tenim. Amb aquesta gent em trobo per Skype, un cop cada 2 mesos, fem una sessió bibliogràfica per Skype. Tot això els he explicat perquè a mi el que em genera són punts de reflexió.
I aquesta reflexió és personal i meva, per tant, discutible, no vinc amb nom de ningú. Jo crec que un ciutadà sa, amb dubtes, pot explorar perfectament les noves tecnologies, perquè el que necessita és un accés a un coneixement fiable. Però un ciutadà malalt, ha de poder ser atès per professionals que li dediquen el temps que necessita per aquesta patologia. Jo penso que un ciutadà malalt necessita la presència del sanitari. I em faig moltes preguntes. No? Qui mesura el cost d'efectivitat de tot el que estem fent? Perquè gairebé tots els metges d'atenció primària, gairebé moltíssimes infermeres, estem fent moltíssimes coses. No? I serem capaços de transcendir, de passar de les dades a la informació, de la informació al coneixement, de les eines als serveis? Trobarem el model? I sabrem treballar de manera col·laborativa, perquè d'això és del que estem parlant. Podrem garantir la seguretat, podrem garantir saber amb qui estem parlant i tot el tema de la confidencialitat i la identitat digital. Serviran les TIC per estalviar temps? O el que ens permetran és una dedicació completa com feien els antics metges de capçalera, i si és així, que jo no tinc res en contra, això es reconeixerà o es remunerarà si estem 24 hores pendents? I tot el que estem fent millora la salut de la població? I estem donant resposta a les necessitats dels usuaris i a les necessitats dels professionals, perquè només perdura el que dona resposta. Els presento el Kiko, la Matilde i la Kira. El Kiko és un malalt... M'ha permès explicar-los, per això els hi explico. El Kiko és un malalt que té una MEPOC molt avançada, és cardiòpata, arteriòpata, té una cama amputada. La Matilde és una mica més gran i no tenen internet ni mòbil 3G. És el típic pacient al que ens hem de reorientar ara. És un pacient crònic complex que ingressa força sovint a l'hospital. Aleshores, amb motiu de la presentació, dimarts, quan vaig anar al seu domicili, vaig estar parlant amb ell. I li vaig preguntar al Kiko què volia. Ell el que necessita és que quan en truqui jo hi vagi, i no li agrada massa que l'enviï a l'hospital. Si em pregunteu a mi què vull, a mi m'encantaria anar a casa seva amb un iPad que es connectés a l'ECAP, tenir una webcam. Haurem de trobar la manera de conciliar les seves necessitats i les meves. Però el que jo de veritat vull és donar resposta a el que ell necessita. Tingueu present que si ell no té ni internet ni mòbil 3G, telemonitoritzar-ho serà una miqueta més car. Perquè en el fons, jo el que de veritat els volia explicar, fent servir les paraules del Petit Príncep, és que si jo amb les noves tecnologies recondueixo 53 minuts de la meva agenda, jo els voldré dedicar a visitar més estona, amb més qualitat o al domicili dels meus pacients. I no puc tornar a aprofitar el moment de glòria per fer propaganda d'una iniciativa de la Junta del Fòrum FIS que està engegant uns debats a LinkedIn i al seu nou web, i m'han convidat a dinamitzar el debat sobre nous models assistencials basats en TIC, és a dir, la continuació del que jo avui els he posat sobre la taula. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctora Limón. Ara la senyora Mercè Fernández, de l'Hospital Trueta, us explicarà una experiència de comunicació entre professionals. Em dic Mercè Fernández, soc metge adjunt endocrinòleg del Servei d'Endocrinologia de l'Hospital Universitari de Girona, Trueta, àlies Trueta. I en primer lloc volia agrair als organitzadors el fet d'haver-nos convidat a compartir amb vosaltres la nostra experiència amb aquest pilot de consultoria per videoconferència que hem endegat recentment. No entraré a parlar de les bondats de les TICs, d'això en sabeu vosaltres molt més que no pas jo, ni tampoc entraré en fer-vos un sermó sobre l'epidemiologia de les nostres malalties més prevalents, però si us parlo de diabetis, obesitat, problemes tiroïdals, és força evident que són patologies molt i molt prevalents, no? La UDNTG, la Unitat de Diabetis, Endocrinologia i Nutrició de
territorial de Girona és centre de referència de la patologia endocrinològica de la Gerència Territorial de Girona, que té una població assignada d'uns 750.000 habitants i que disposa d'un hospital de referència depenent de l'ICS, que és el Trueta, 6 hospitals comarcals que depenen de la XUP, i 50 ABSs, als quals hi ha ABSs de l'ICS i ABSs d'altres proveïdors. El nostre objectiu és garantir que hi hagi una assistència endocrinològica de qualitat per a tota la població de la regió sanitària de Girona. I, a fi efecte d'aconseguir això, pensem que cal garantir un contínuum assistenciant del pacient endocrinològic. Com funcionem? Doncs som 9 metges adjunts endocrinòlegs i estem formats en tota mena d'història clínica informatitzada. Fem servir SAP, ECAP i cadascú de nosaltres està format també en els diferents sistemes informàtics dels altres proveïdors dels hospitals comarcals. Tenim una cartera de serveis on hi ha una... Ho tenim dividit en tres grups, la nostra assistència. Hi ha assistència supraespecialitzada que es realitza a nivell del centre de referència en consultes monogràfiques de diabetis, de patologia endocrinològica tumoral, d'obesitat mòrbida i de nutrició, bàsicament. Tenim un hospital de dia on s'atenen les urgències endocrinològiques, bàsicament pacients amb diabetis, amb descompensacions agudes de la diabetis, i això per una banda. Després fem assistència endocrinològica general, que podríem dir general, als hospitals comarcals, on tenim activitat assistencial directa, amb consultes externes, i on donem suport als metges internistes i d'altres especialitats. I després tenim unes sessions de consultoria amb els companys d'assistència primària de les diferents àrees bàsiques de salut. Això és un model que ha evolucionat. Inicialment nosaltres el que fèiem era que anàvem a les comarques, als ambulatoris, i en allà passàvem visita directament de pacients, però el que ens vam trobar és que acabàvem amb les consultes col·lapsades de pacients, no acabàvem de donar resposta realment als problemes, i el que fèiem eren unes sessions estil classes magistrals pels companys d'assistència primària, que sempre acabaven, una mica pel problema de temps, sempre acabaven venint les mateixes persones i no arribàvem ben a tots els professionals. Vale? Aquesta activitat nostra suposa un total de 342 desplaçaments any a partir de Girona, des de Girona. Ens desplacem 180 vegades als hospitals comarcals i 162 vegades als ambulatoris. Això suposa una despesa econòmica directa, una despesa econòmica indirecta per hores improductives de trasllats, i no se'ns escapa que, bueno, a la major part dels llocs la província de Girona no és com l'àrea urbana de Barcelona, vull dir, ens hem de desplaçar en cotxe i això és un risc. L'objectiu del programa de consultoria per videoconferència de la nostra unitat, el que buscava era optimitzar el temps dedicat a consultoria amb els professionals d'assistència primària, tot utilitzant les tecnologies de la informació, reduint desplaçaments, amb el que això suposa per despeses i riscos, i amb més temps efectiu de consultoria i millor compatibilització amb els horaris dels professionals de primària. I això ho volíem aconseguir sense perdre una cosa que ens havia costat molt d'aconseguir, que és mantenir el tracte personal amb els companys d'assistència primària. Vale. Aleshores vam fer un estudi pilot i vam triar una àrea bàsica bastant important de la província de Girona, l'àrea bàsica de Sant Feliu de Guíxols, que té 20 unitats bàsiques d'assistència amb una població atesa de 35.000 persones aproximadament, i aquesta àrea vam decidir que seria l'àrea on faríem el trial de videoconferència, i això tindríem com un control, que seria l'àrea bàsica de Palamós, que té una població, bueno, és una àrea també bastant gran, i
L'avantatge és que les dues tenen un metge endocrinòleg consultor comú, que sóc jo, que sóc la desgraciada que de tant en tant, bueno, de tant en tant no, un parell de vegades al mes, ha d'anar al Baix Empordà a passar visita. O sigui, envejable, però bueno. Aleshores, els professionals, nosaltres tenim una agenda dedicada només a consultoria, dos dies al mes, i els companys de primària van pactar amb els directors de les àrees bàsiques que també tindrien un temps individualitzat dedicat a aquesta tasca de consultoria. Vale? Que són agendes tancades, que vol dir doncs, que cada 30 minuts tens programat un metge i en aquell temps el metge d'assistència primària t'acomenta els casos que tingui problemes o dubtes o que vulgui saber com han anat les coses a l'hospital o que hi hagi alguna mena de problema. I a fi efecte d'això doncs, tenim aquesta agenda, que és una agenda virtual al SAP, on podem fer registre i podem apuntar el curs clínic dels pacients problema que es discuteixen. Fem servir la xarxa de comunicacions corporativa amb un servidor de videoconferència, que és l'Open Meetings, i tenim accés a la història clínica informatitzada, tant SAP com ECAP. De tal manera que, a banda de veure'ns les cares en una micropantalla que hi ha, doncs, també podem compartir l'escriptori, com bueno, segur que sabeu vosaltres millor que jo, i podem veure el que estem escrivint els uns i els altres dintre de la història clínica d'aquell pacient. I bueno, l'única inversió que hem hagut de fer són els pinganillos estos, evidentment ridícul el preu. Resultats del pilot. El que hem fet aquí, vull dir, aprofitant la presentació, perquè nosaltres no teníem cap mena d'intenció de fer un estudi científic, evidentment, el que volíem era veure si aquesta activitat era una activitat que era aplicable, que era possible de fer, però bueno, donat que ens van convidar a fer això, és una oportunitat per mirar, a veure, comparem l'activitat que hem fet a Sant Feliu amb la que s'ha fet a l'ambulatori de Palamós en aquest període. Són 6 mesos, pensa que el període d'intervenció serien els 6 mesos als quals hem fet sessions de videoconferència a Sant Feliu. En aquest període hem fet 6 desplaçaments a Palamós, vale? I ho hem comparat amb un període previ dels mateixos 6 mesos però de l'any anterior. Vale? Aleshores, com a resultat variables hem mirat les consultes registrades, les consultes per cada sessió, els temps que hem dedicat a desplaçament i la despesa, això és purament el tema dels 70 i pico euros que ens paguen cada vegada que anem a l'àrea per comentar casos o per fer consultes. Vale? Evidentment, temps de desplaçament ha baixat de forma, s'ha reduït a la meitat els desplaçaments. La despesa en dietes, això és que evidentment és una única persona, que sóc jo, s'ha reduït també la despesa. I pel que fa a les consultes registrades, el fet d'haver anat a Sant Feliu a Palamós o haver fet les videoconferències no ha suposat una disminució de l'activitat registrada. Direu, ostres, però què ha passat? Heu registrat molt més. El problema està en que en el primer període, que és de setembre del 2010 a febrer del 2011, era quan estàvem iniciant el tema del registre de l'activitat a distància i la veritat és que bueno, és farragós de fer. Vull dir, per això vam agafar com a control una mica l'ambulatori de Palamós per veure si això no fos un increment de l'activitat, sinó simplement és un increment del registre, purament, però que és comparable perfectament un lloc amb l'altre. Vale. Punts forts del sistema? Home, evidentment hem estalviat en desplaçaments i hem estalviat en hores improductives. Avantatges, es manté el contacte visual entre els professionals, te permet visualitzar l'agenda i la informació clínica dels pacients i això és una cosa que a mi m'agrada fer, és que si els pacients estan apuntats a l'agenda, algun dia anterior tu te'ls pots mirar. Això té un avantatge perquè no és el mateix que t'acomentin un cas aquí te pillo, aquí te mato, que un cas que tu
t'hagis pogut estudiar d'alguna manera, perquè si no, jo és el que els dic als companys de primària, és clar, és que si no estàs en ventaja, estàs en ventaja i d'aquesta manera tens una mica una visió més global de quina és la història del pacient. Aquests punts, de fet, són els mateixos que quan hi vas. Vale? Els punts forts del sistema es mantenen, diríem, vale? Respecte de les visites que fem desplaçant-nos. Punts dèbils. Doncs els punts dèbils del sistema és la dificultat que hi ha per respectar l'horari de la videoconferència. Quan tu vas a l'ambulatori, una mica forces el company, dir, ara vinc. Quan tu ets un ente que està al trueta, dius, potser s'estarà fent un cafè, tu potser estàs allà esperant. I no és només això, el problema és la dificultat que té el metge de primària, que té tancada l'agenda, però potser té tres visites forçades abans, tres visites forçades després, i quan surt de la consulta per anar a la videoconferència, que surt a treballar, hi ha les persones que hi hagin a la sala d'espera dient, ara va i marxa. No? I això és una pressió, és la vida real. És la vida real, no? Llavors costa de mantenir uns horaris i clar, tu tens l'agenda allà en cada mitja hora un metge de primària i si un t'arriba tard després fa anar malament tot, no? És un tema de cultura de videoconferència. Problemes de registre. Els problemes de registre és bàsicament un problema important, no? Ara ens estan estimulant, per dir-ho de forma positiva, que fem registre de tota l'activitat que fem. Activitat que no registres, activitat que no pots quantificar, tampoc se't pot valorar. Vale? I el que veiem és una mica que ens falta treballar en el tema de que els companys apuntin als pacients que volen comentar abans que nosaltres hi anem o abans del dia d'anar-hi, no? Cal una col·laboració molt estreta amb el personal administratiu per tal de fer un registre en línia quan te trobes això, que és una mica, ai, avui me tocava, espera, que hi ha 5 pacients, dius, li passes a l'administrativa i que els vagi apuntant mentre anem fent, no? I en aquest sentit, la veritat és que he de dir que hi ha una col·laboració estupenda a nivell de l'ambulatori de Sant Feliu de Guíxols, que tenen un equip d'administratius fantàstics. I després el gran problema que ens trobem nosaltres és el fet de tenir accés real a tota la informació del pacient, degut a que el mateix pacient té tres històries clíniques informatitzades simultànies en tres llocs diferents. Té a CAP, Gavina i SAP. Això és un problema. Però és un problema que ens el trobem igual quan hi anem, vull dir que això no és diferent. El que sí que és diferent és, de vegades hi ha personal que té dificultats d'adaptació en aquestes eines, tot i que de veritat que el sistema és molt simple, i de vegades també hi ha problemes tècnics que els hem tingut, que un dia no funciona el micro, perquè l'hem desconfigurat nosaltres mateixos, però són aquelles coses que quan hi saps perfecte, però quan és el començament t'acosta. Aleshores això m'ho va dir el jefe, diu, això queda molt bé, això queda molt bé, ja veuràs. I això és un anàlisi d'AFO, que és un anàlisi en el qual se fa una avaluació de factors externs i interns que són afavoridors o que constitueixen problemes a l'hora d'implementar algun tipus d'activitat. Vale? I això després, creuant els diferents eixos, doncs te trobes que pots desenvolupar estratègies per precisament buscar solucions en aquests problemes. Aleshores, nosaltres en l'anàlisi extern que vàrem fer, vàrem identificar una sèrie d'amenaces, que seria la pressió assistencial excessiva que hi ha a nivell de primària, les inèrcies personals, els problemes tècnics. Com a debilitats nostres, també les inèrcies personals, per què no dir-ho, i les dificultats burocràtiques de registre. Vale? I com a oportunitats, una oportunitat en el cas nostre és el fet de que hi ha una direcció clínica que engloba
el servei d'endocrinologia i la, el que seria assistència primària de tota la regió sanitària, de tal manera que quan es pren una decisió allà doncs és d'aplicació automàtica i jeràrquica a tota la regió sanitària pel que fa al tema endocrinològic. Una oportunitat són les tecnologies de la informació, les històries clíniques informatitzades. El context de crisi, bueno, al final ho haurem de mirar d'una forma positiva, doncs que ens haurem d'espavilar, vull dir, ens obliga a racionalitzar i a fer les coses probablement d'una altra manera. Vale? No que la crisi sigui positiva, però és una oportunitat d'adaptar-nos i de créixer, agafar força per més endavant. Aleshores, i així com a fortaleses del sistema, evidentment és un estalvi incontestable, ens consolida com a centre de referència i mantenim el que per nosaltres és bàsic, que és el tracte personal amb els companys de primària. Vale? Estratègies, home, estratègies, el que està clar és que hem d'anar cap a una simplificació de la burocràcia, però al final la veritat és que el tema del registre, estem convençuts que fem infraregistre pel tema de que és poc àgil. És poc àgil, impliques massa passos, massa professionals, i això dificulta les coses. Cal una simplificació burocràtica, cal una implicació dels administratius, fent registre, fent recordatoris, una facilitació tècnica per part dels informàtics. Vale? Com a una estratègia de creixement, el que hem començat a fer és, bueno, si no hi ha pacients apuntats, el que farem serà buscar pacients per a comentar, que segur que n'hi ha. Aleshores, fent servir eines d'explotació de l'ECAP, doncs s'han buscat llistats de pacients amb diabetis mal controlada, amb xifres de tensió arterial que no estan dintre d'objectius, vale? Per tal de comentar-los en sessió de forma sistemàtica, i després això, la idea és després fer una avaluació ja no només de procés, sinó també una valoració a nivell de resultats d'aquesta eina. Vale? Mercè. Digues. Qui queda? Pues ja està, no, sí, ja està. Aleshores, el sistema informàtic individualitzat, això és una idea que teníem, que és per evitar que el metge de primària hagi de sortir del seu despatx, doncs instal·lar-li la videocàmera aquella i els auriculars dintre del despatx, però això probablement serà en un futur. I el que penso que és molt i molt important, sobretot, és el tema de treballar envers una integració real, no una coordinació, sinó una integració del que són els nivells assistencials, treballar tots en la mateixa línia i tenir uns objectius assistencials comuns entre el que serien les diferents especialitats. Aleshores, la consultoria a distància en videoconferència no suposa una disminució de l'activitat de consultoria. La consultoria a distància en videoconferència suposa un important estalvi en hores de desplaçaments i en despesa associada i també en risc. Les principals amenaces per a aquesta activitat són les mateixes que ens trobem amb la consultoria en presència física, i és bàsicament la manca de proactivitat per part dels professionals i la dificultat del registre de l'activitat. I volia agrair doncs la reina del Data Warehouse, que és la Clotilde Castillejo, que m'ha ajudat en buscar en aquell magma tots els que són els quatre números que hem presentat, el meu jefe, el doctor Vifredo Ricard, i en Delfí Faixedes, que és el director de l'Unitat de Tecnologies de la Informació i Comunicacions de l'Hospital Universitari, bueno, de la Gerència Territorial de Girona, que és més gran, vale? I a tot el servei d'informàtica del Trueta. Molt bé, doncs ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, ara, encara que estem una mica fora de temps, crec que és obligatori donar la paraula a l'altre costat de la taula i, per tant, intentem fer les preguntes breus, però si hi ha alguna pregunta, realment. Les exposicions crec que han sigut molt interessants. Agrair a les ponents, que a pesar de que els he avisat mal avisats, perquè ja estan acabant totes quan els he avisat. Alguna pregunta? Bé,
per la Noemí. Noemí, perdona, el model de finançament. Entenc que Sant Joan de Déu us està ajudant força en els temes, sobretot, d'infraestructura, a banda del tema de l'entorn, no?, per acollir el projecte i també per la temàtica que porta, no?, el seu hospital, doncs, pediàtric de referència. Però tu mateix has destacat la importància, jo crec que això és general en qualsevol eina d'aquest tipus, de la coordinadora, no?, que estimula els debats, no?, que va entrant, doncs va estimulant allà on fa falta, doncs recull informació i tot plegat, no? El finançament d'aquesta coordinadora avui en dia d'on ve? És a dir, és un finançament que el paguen els propis membres de les comunitats o es financia amb recursos externs, hi ha algun programa dedicat? Com és ara i com ho veus de cara al futur? Aquesta pregunta ja me l'esperava perquè de fet el coordinador del projecte ja em va avisar i segur que aquesta pregunta te la fan. És la pregunta típica que ens fan quan presentem el projecte. A veure, aquest projecte ha comptat, tal com jo he posat en aquella diapositiva on sortien totes les organitzacions, amb un finançament inicial per part de TIC Salut, per una banda, i per una altra banda, pel fet que és un projecte de recerca de la universitat, hem comptat amb el suport de la universitat. És amb aquest finançament de la universitat que estem pagant, si diguéssim, a la dinamitzadora. Però la filosofia que n'hi ha darrere, el model de finançament, entre cometes, podríem dir que estem seguint nosaltres, és un no finançament. O sigui, és un projecte win-to-win. Vull dir, d'alguna manera el que fem és intercanviar experteses, que és el que jo deia. La dinamitzadora és una persona molt experta en aquest tema, però en contrapartida a la seva feina, en aquests moments és consultora de la universitat. Estem fent intercanvi en aquest sentit. Els usuaris no paguen per estar dins la xarxa social, és una xarxa totalment gratuïta, però el fet de dins la xarxa contactar amb altres professionals o amb altres pacients reverteix en un enriquiment per ells. Sé que costa d'entendre perquè sembla que no responc a la pregunta, però és que no n'hi ha un finançament futur més enllà del que estic comentant. I el plantejament futur, aleshores, proposeu que no hi haurà dinamitzador, que el futur no farà falta. És a dir, els propis usuaris de la comunitat agafaran feina. Bueno, això seria ideal, però això no ho preveiem. La nostra idea és que n'hi hagi una dinamitzadora a darrere i que, bueno, ens plantegem a curt termini, a llarg termini, la veritat és que tampoc sabem com anirà el tema. És un tema pendent, buscar una font de finançament en concret per a aquesta dinamitzadora, que per nosaltres és un element clau. Ara mateix ho estem fent a través de la universitat, més endavant és possible, però és un tema que encara no tenim tancat, que n'hi hagi alguna associació mare que pogués fer-se càrrec d'aquesta xarxa. Però bueno, és un tema que està molt en l'aire. Sí. Bueno, dos preguntes, una per la Mercè i l'altra per l'Helena Bascunyana. Jo ho dic per desconeixement de la zona de Girona-Palamós. Per el que he entès, vosaltres sou referència pel tema endocrinològic de la zona aquesta, però l'Hospital de Palamós no hi té cap paper, aquesta és la pregunta. I la segona, si em dius no té cap paper perquè no té endocrinologia, és fàcil de contestar. No. Nosaltres, sí, nosaltres som centre de referència de la patologia de tota la regió sanitària, aleshores nosaltres som els endocrinòlegs de Palamós. O sigui, nosaltres anem a Palamós a passar visita. A l'hospital també? Sí. O sigui, és una de la nostra activitat és aquesta. Vale. I doncs, si és així, el tema, per exemple, de la videoconferència que de moment heu lligat en primària, amb l'hospital també us esteu pensant de fer-ho o no? O considereu que per anar a l'hospital més val la presència física? Ho dic per aprendre sí. També què podem fer altres que estem en circumstàncies similars aquí a Barcelona Ciutat. Nosaltres a l'Hospital de Palamós passem visita de pacients, vull dir que són visites presencials de pacients seleccionats, vull dir processos que són altables, per entendre'ns. Pues el control de l'hipotiroidisme durant la gestació, les malalties de Graves, això ho portem a l'Hospital de Palamós, vale? I la patologia més supraespecialitzada, més demonogràfica, aquesta la portem al Trueta. Aleshores, nosaltres no passem visita a planta a l'Hospital de Palamós. Allà hi ha el Servei de Medicina Interna i el que sí que som és consultors dels metges de Medicina Interna. Bueno, fem servir qualsevol eina per comentar pacients. WhatsApp, correus, telèfon, el que calgui.
però nosaltres no tenim la responsabilitat del pacient ingressat a planta en allà. D'altra banda, també tenim molt pocs pacients ingressats, els endocrinòlegs. La iniciativa va sortir més vostra que de la primària? Potser ho has explicat, però no m'ha quedat clar. Inicialment sí, però ara estem en un procés que de 4 o 5 anys ens reinventem i ara estem en un procés de reestructuració una altra vegada i una de les febleses que havíem trobat és precisament això, no? Que de vegades s'organitzen les coses des d'un lloc sense tenir en compte la visió de l'altre professional i aquesta vegada hem implicat també professionals de primària una mica per tenir en compte cap a on tirar. Molt bé, gràcies. Helena, no, només una cosa, tu has explicat lo de Tarragona, però tu saps si hi ha iniciatives de telerehabilitació a la resta d'Espanya o perquè hagis tingut contactes, el tema també s'està dinamitzant, estem més actius aquí a Catalunya que a altres llocs, una miqueta, fer una miqueta el mapa espanyol. La GUT manté un programa de cognitiu que està comercialitzant Indra i després el Parc Salut Mar té el Rehabitic, que és pels tractaments de la pròtesi de genoll una vegada estan d'alta de l'hospital. Aquests són les dues coses que estan, diguem, en procés precomercial ja. El nostre en aquest moment és voluntat. El nostre que tenim a l'hospital és voluntat. Si algú pregunta pel finançament, no n'hi ha, zero. I com ho hem fet? Doncs fent tesis doctorals. Hem posat un enginyer a treballar amb un metge i hem fet una tesi doctoral, perquè pagar hores d'enginyer és molt car, pagar hores de metge és molt car, no podem disminuir l'assistència perquè si no, no podem, no, ja ho sabeu. Tesis, el que heu vist són tesis doctorals. Què passarà en el futur? No ho sé. Què hem fet? Tenim a l'aval de la Societat Espanyola de Rehabilitació i estem creant una plataforma que en aquests moments està en el núvol. Diu, de qui és la plataforma? Doncs l'hem creat el doctor Enginyer Monguet i jo i els meus amics de la Societat Espanyola de Rehabilitació que ens apoyen perquè lliguem a la gent a inventar. Ja està. Sense un duro. Fins aquí. Què és el que els diem? Feu una tesi doctoral i us ajudaré. La província de Tarragona, què els hem dit? Feu una tesi doctoral perquè el programa de prevenció del dolor lumbar és una cosa espantosa en les consultes totes, no? Les de primària i les nostres, i no té cap sentit posar un metge rehabilitador a explicar el programa de prevenció cada vegada en una escola. Doncs això ho estem migrant online i això ho està fent doncs una rehabilitadora del Joan 23 de Tarragona que vol fer la tesi doctoral amb això. I això ho aprofitarem, ho penjarem i ho podran fer servir els rehabilitadors. I qui vulgui. O sigui que quan ho tinguem, doncs allò està per fer-ho servir. Si no hi ha res més, serà l'última... Sí. Jo no, sí, sí. Sí. No, que n'hi havia una vista, que n'hi havia una... Si no, n'hi ha alguna altra, si no, esta seria l'última, perquè, bueno... A continuació tenim un networking aquí fora amb les empreses i el dinar que ens està esperant també a continuació, o sigui que a les dues. El dinar és a les dues, és al costat d'on tenim el, d'on hem pres el cafè. Sí, Albert, disculpa. Són dos comentaris que d'alguna manera també segueixen la línia que el Xavier i el Xavier m'han apuntat i és per l'Helena i per la Noemí. En el cas teu, Helena, ja he entès el tema de les tesis doctorals que has comentat, però en el procés, diguem-ne, de gestació i gestió de la idea a través del model Living Lab, quin és el punt on teniu un estudi, diguem-ne, de mercat o de pla de negoci? Perquè no m'ha semblat veure'l i penso que pot ser important, sobretot, cara a expectatives futures, lligades o no a tesis doctorals. No? L'estudi de mercat, bàsicament, el nombre de consultes de rehabilitació per una patologia, o sigui, quines són les patologies més freqüents en els serveis de rehabilitació, ja les tenim, ja ho sabem, qui és el més freqüent, i també sabem, per exemple, per què van començar per la disfàgia, doncs que, perquè els reingressos per disfàgia és la primera causa de bounce back una vegada són altes hospitalàries els pacients neurològics. O sigui, i aquests són pacients que m'arriben a mi a la consulta. Més o menys poden arribar a ser entre un 10 i un 20%. La disfàgia, per exemple, és l'epidèmia silenciosa. Si tots vivim els anys suficients, doncs a partir dels 65 anys un 30% de la població ho és, i a partir del 75 un 40. O sigui, el raro és gairebé no ser-ho. O sigui que
ens hem basat en estudis clínics que tenim de la nostra experiència i si em preguntes, heu fet un estudi de mercat de... No. Jo vaig, la meva tesi és la de la disfàgia i per què vaig fer la disfàgia? Per això. Perquè jo tinc, jo a més que em dedico a malalt neurològic, gran discapacitat, el 99% dels meus malalts s'ofeguen. Era el problema acuciant de la meva consulta que havia de resoldre. Estem intentant resoldre problemes clínics dintre de la vessant clínica. Moltes vegades els problemes venen, un tècnic fa un invent i diu, a veure això, quina utilitat té a la clínica? Nosaltres estem fent, intentant fer-ho al revés. És a dir, jo necessito fer això, tu com m'ajudes? Fins ara ens està anant bé. Segurament en el futur el model ha de canviar, segur. Però estem aprenent a pensar junts, cosa que a mi no m'havia passat mai, jo estic trobant molt divertit i molt enriquidor. Sí, i ja per acabar, la Noemí, has comentat el tema del benefici social i de salut de la xarxa aquesta Àptic, no? I com això en gran mesura era degut a la dinamització constant i a l'acció de prescripció que es feia des de Sant Joan de Déu, no? Mm-hmm. De tota manera, jo trobo una miqueta sospitós aquests dos últims matisos de la necessitat de prescripció i la necessitat de dinamització. I més enllà del tema de finançament, et volia preguntar, perquè no m'ha quedat clar quin era el valor marginal en quant a impacte en el procés clínic que tenia la xarxa. Si la CIT no l'he entès i si no la CIT i el pots comentar, seria fantàstic. Mm. Vale. Jo el que he comentat a la presentació eren les observacions, l'experiència, la vivència que nosaltres, com a psicòlegs que hem desenvolupat aquest projecte, hem tingut durant tot aquest temps de desenvolupament. Però justament la pregunta que tu fas és l'objectiu d'un dels projectes de recerca que estem dissenyant en aquests moments. És un projecte de continuïtat. O sigui, la nostra sospita, la nostra idea és que la xarxa social realment té un impacte en el nivell d'autonomia, en la capacitat de prendre decisions dels familiars d'aquests nens que tenen aquestes malalties, però això no tenim dades, o sigui, això justament és el que volem estudiar ara. Quan a la prescripció mèdica que jo comentava, això és una cosa que s'està començant a fer en algunes consultes de pediatria de l'hospital, però justament el que volem estudiar és això, si es fa en massa, quins efectes pot tenir, quin impacte. Pues, si no hi ha res urgent, moltes gràcies. I disculpen les empreses, que els hem furtat una mica de temps. Sabeu que les tenim aquí fora esperant, que ens van explicar totes les seues novetats. Gràcies a tots.